Ei, què tal? Aneu bé? Bueno, jo també. Pues mira, avui us vull parlar... És el quart capítol, ojo, és el quart capítol, i avui us vull parlar de la diferència entre la cervesa artesana i la cervesa industrial, ¿vale? En principi tenia pensat de parlar sobre la història de la cervesa, però és un tema que, hòstia, s'ha d'investigar una mica, s'ha de mirar bé, perquè, collons, la història de la humanitat és molt llarga i la cervesa sempre ha acompanyat a la humanitat, ¿vale? En tota la seva història. De fet, ja us ho explicaré, però els més així diuen que fins i tot la cervesa va arribar a salvar la humanitat. Ja us explicaré, quan fem la història de la cervesa, per què diuen això i per què realment pot ser així, ¿vale? Però avui parlarem d'aquest tema. Diferenciarem la cervesa artesana de la cervesa industrial i per fer-ho agafarem diferents aspectes en els quals es poden arribar a diferenciar, ¿vale? És tot un mateix producte. Això ho hem de tenir molt clar. És tot un mateix producte, és tot cervesa, sí? I que una sigui industrial i una sigui artesana, això ha de quedar clar des del principi, no vol dir que una sigui millor que l'altra, ¿vale? Aquí no agafarem i desprestigiarem a les cerveses industrials ni alabarem a les cerveses artesanes perquè no és el cas i tampoc no ho penso. Llavors, anirem a lo que puguem diferenciar les unes de les altres en aspectes poder més aviat tècnics, ¿vale? Per començar, cervesa industrial i cervesa artesana, en què es diferencien? Pues, el primer aspecte important, jo crec, que és el tema dels ingredients, ¿vale? Una cervesa artesana, normalment, agafarà uns ingredients de pura malta. Ja us vaig explicar el que era la malta i agafarà ingredients de pura malta, ¿vale? I només utilitzarà això. La cervesa industrial, per contra, agafarà també pura malta, però pot ser que li afegeixi altres coses, com ja sigui arròs, per exemple, sucres, etc., més que res per abaratir una mica els costos, ¿vale? És a dir, imagineu-vos que fem una cervesa de pura malta, cervesa artesana de pura malta, però volem abaratir els costos. La malta ja us vaig explicar que el que ens dona, sobretot, el més important és el sucre. És el sucre que després hem de fermentar. Pues, què podem fer? Podem substituir una part d'aquesta malta per altres sucres, arròs, etc. Blat de moro, farina de blat de moro, i això és més barat que la malta i ens dona sucres, també, ¿vale? Ens dona sucres i no ens dona un gust allò que predomini. És com un complement, ¿vale? Aquesta podria ser la primera diferenciació, els ingredients. Ja sigui amb la malta. Després, amb el tema dels llúpols, nosaltres utilitzem, per exemple, llúpols amb pellet, ¿vale? Les cerveses industrials no és que comprin un llúpol en concret, sinó que compren amargors, ¿vale? Ells el que fan és agafar buit tant d'amargor, per tant, porten tant llúpol, ¿vale? O sigui, no és que destriïn tant el llúpol, sinó que destrien per amargor, ¿vale? Amb el tema dels ingredients, tot l'altre, diguéssim que és comú entre la cervesa artesana i la industrial, ¿vale? Què està passant ara? És a dir, la línia entre artesana i industrial és finíssima ara ja, és finíssima perquè hi ha cerveseries artesanes o que abans eren considerades artesanes, que ja s'estan industrialitzant molt. Per exemple, un exemple molt clar seria l'antiga Lagunitas. No sé si l'heu provat, si la teniu per aquí, però ara es ven bastant. I la Lagunitas és una IPA que havia sigut artesana, però a poc va anar creixent, i al final s'ha tornat quasi una industrial. ¿Vale? És a dir, que diguéssim que el tamany d'una cerveseria pot afectar en certa manera en la diferenciació entre artesana i industrial, sí? Per altra banda, per exemple, tindríem el tema de la maquinària. La maquinària jo crec que és el punt quasi més important de lo que diferencia entre una artesana i una industrial. En una cerveseria artesana, per exemple, com la que tinc,
que si no heu vist el vídeo de respaldo visual, us el ficaré aquí dalt. En aquesta cerveseria ja us vaig explicar que és tot molt manual, és molt petit. Llavors, en aquest cas, tot lo que s'ha de fer es fa pues, a mà, manualment, xino-xano, amb el temps que comporti, etc. Una industrial això no s'ho pot permetre. Una industrial ha d'anar a pinyon i ha de treure, si ha de treure 1 milió de botelles al dia, les treurà. Les treurà i no hi haurà una persona ficant una xapeta i xapant-la. Això crec que és obvi i evident. És tot mecanitzat, és tot absolutament mecanitzat. I ha de ser així, perquè si no, una Estrella Damm o una Heineken no podrien abastir a tot el que abasteixen, seria impossible. Per tant, el tema de la maquinària i de la manufacturació, diguéssim, també és un aspecte que ens diferencia entre unes i les altres. Vale? En el nostre cas, ja us ho vaig explicar, i aquí un reparto, si ens demanen 3 caixes, agafem, les fiquem al cotxe i les portem. Mira, acaba de passar un camió d'Estrella Damm, precisament. Això, les agafem i les portem. En un cas d'una Estrella Damm, perquè acaba de passar ara, una Estrella Damm ha d'anar amb camions, amb palets, i ha de fer una distribució molt gran perquè els hi surti a compte, això és obvi. Després, hi ha un tema que ens diferencia molt, i que això potser és el tema que més rabiet em fa, que és el tema diguéssim, els llocs on poden arribar els uns i els altres. M'explico. Aquí a Andorra, com ja sabreu, és un país de neu, hi ha pistes d'esquí i hi ha bars a les pistes d'esquí. No? Què passa? Que poder t'arribar una cerveseria industrial i et diu, si tu tens un bar en una pista d'esquí, et diu, jo et ficaré tants barrils de cervesa, et ficaré la terrassa, t'ho muntaré jo, et muntaré les taules, et muntaré les cadires, et muntaré els toldos, et muntaré les estufes i, a part, et donaré diners perquè tu inverteixis amb el que tu vulguis en el teu bar. Vale? Et fan això i et diuen, a canvi, tu m'has de consumir la meva cervesa durant X anys. Vale? Normalment, són 3 o 5, depèn del contracte de cada una. Què vol dir això? Que si jo, com a cerveseria industrial, me'n vaig en aquest bar de pistes, que em podria interessar molt, i els hi dic, mira que faig una cervesa artesanal, que està molt bona, que és del país, i us podria ficar un barril, si volguéssiu. Podríeu comprar un barril. Clar, ells, els del bar, què em diuen? Diuen, hòstia, no. No, perquè si jo tinc el meu barril, posem per cas Estrella Damm, jo tinc el meu barril d'Estrella, que m'han muntat les terrasses, que m'han muntat els toldos, i tot, tu vens ara amb un tirador, amb el teu barril de cervesa artesana, i li fas una mica de competència a l'Estrella vindrà i em dirà, mira, m'estàs fent competència amb una cervesa artesana? Doncs t'ho trec tot i, a part, m'has de tornar aquests diners que jo et vaig donar. Vale? Per tant, diguéssim que hi ha com dos nivells. Un nivell de cervesa industrial i un nivell de cervesa artesana. En certs llocs no podràs competir mai. O sigui, una cervesa artesana no podrà entrar mai al nivell que pot entrar una cervesa industrial en depèn de quins bars. Què fan llavors els bars? Diuen, aquest bar de pistes que us he explicat, què podria fer? Pues el que fan normalment és, ens diuen, vale, pues no podem tenir un barril, però podem comprar algunes botelles. I si algú em demana cervesa artesana, pues li puc donar la teva. Que està bé, que ja està bé. Ojo, no em queixo pas, Però no pots arribar mai a aquest nivell d'una cervesa industrial. És obvi que no hi puguis arribar, Però, hòstia, quan et planteges d'entrar en un bar tan potent com pot ser un bar de pistes, clar, trobar-te amb això, dius, hòstia,
fot ràbia, perquè a més la gent, el propi del bar, diu, hòstia, és que a mi m'agradaria tenir un tirador de cervesa artesana, m'interessaria, perquè hi ha molta gent que la demana, però no ho puc fer perquè estic collat pels altres. Vale? Aquest seria una altra diferència, poder la que més afecta en el dia a dia. Després, hi ha un tema que ens diferencia bastant, que és la publicitat. És la publicitat que poden fer uns i que poden fer els altres. És a dir, una cervesa industrial pot entrar en per dir alguna cosa, en una cursa de motos, si volgués, o en una cursa de cotxes, i donar-se molt a conèixer. En canvi, nosaltres estem més limitats. I després hi ha una diferència molt important, que és la que feu vosaltres, la que feu als clients. Ens feu una diferència molt important. Cada cop s'està canviant, ojo, però molt de... Jo me'n vaig a un bar, demano una cervesa i sempre ja em porten la industrial, em portaran una estrella. En canvi, no em plantejo el preguntar, hòstia, quines cerveses teniu? Hi ha molta gent que no busca la varietat, li és igual. El que li porti una cervesa és industrial, doncs industrial, és artesana, doncs mira, la provarem i ja està. I això, no sé per què, ara està canviant bastant, com us he dit, però fins ara donava bastant pel cul, perquè dius, hòstia, pots provar coses noves, en canvi et quedes sempre amb el que ja tens. No té massa sentit, perquè és un mateix producte, però pot canviar molt d'una cervesa a una altra. Després, sí que hi ha un tema que ens diferencia bastant, que és el tema dels estils. La cervesa artesana acostuma a fer més estils que una cervesa industrial. I és lògic. Si vosaltres mireu, per exemple, És que us parlaré d'Estrella perquè és la que més a prop poder tenim tots i la que més coneixem. L'Estrella té l'Estrella Damm, la Lager, té una Bold Damm, té una Bock Damm, que ara ja no sé si la fan, diria que sí, que encara, té la Complot, que és un tema que parlarem ara, i després té la K-Damm i la Inèdit, si no vaig equivocat. Que siguin circulants normalment, vull dir, no em refereixo a cerveses d'edicions molt especials, no, que estiguin circulant normalment. Bueno, i té la Freedom i la sense gluten. Totes aquestes cerveses comparteixen el tipus de fermentació, comparteixen que són lager. Vale? És dolent això? En absolut. No és dolent. Però sí que és veritat que en una cerveseria artesanal, per diferenciació pròpia, podem optar a fer estils diferents i més varietat d'estils que els que podria fer una cervesa industrial. Per què? Perquè la cervesa industrial ha de vendre, i ha de vendre molt, i la cervesa que facin ha d'agradar a tothom, o al màxim de persones possibles. En canvi, una artesana sí que ha d'agradar a tothom, o al màxim de persones, però ens podem permetre de fer edicions diferents que, si no es venen tant, bueno, no passa res, perquè fem una producció més petita que ells. Vale? El que està passant ara també és el tema de, per exemple, el que us deia de la Complot. La Complot és una IPA de... Bueno, no sé si especifiquen ben bé què és IPA, però és una cervesa molt llupulada. Ells diuen que hi fiquen 8 varietats de llúpol. Vale? És una cervesa molt llupulada que s'assembla molt a una IPA. Si no ho fiquen, ja us ho dic jo, que s'assembla molt. Llavors, això per què ho van fer? Si us hi fixeu, últimament, Estrella Damm ha tret la Complot, Sant Miguel ha tret la Manila, Cruzcampo ha tret una IPA, Mau crec que també n'ha tret una. És a dir, moltes cerveses industrials han vist que les cerveseries artesanals i els estils de cervesa que fem les cerveseries artesanals, a poc els estem menjant part del seu mercat. Vale? Els estem menjant part del seu mercat. Clar, a ells no els interessa en absolut que les cerveses artesanals es vagin menjant al seu mercat. Per tant, el que hem decidit és farem una cervesa que sigui una cervesa industrial, amb tota la manufactura industrial, però
amb un disseny i unes propietats que s'assemblin a el que podria fer un cerveser artesanal. Vale? I el clar exemple són aquestes cerveses com la Complot, com la Manila, etc. Han vist això, que la cerveseria artesana a poc va guanyant terreno i han contraatacat amb això. I és lògic que ho hagin fet. És lògic. És lògic i, a més, hi ha algo que tots, o la majoria, anem molt equivocats, que és que una cervesa industrial, un cerveser d'una cerveseria industrial, no pot fer una cervesa artesana. Això és un error garrafal. Per què? Perquè un cerveser de la DAM, per exemple, té uns coneixements, té una tradició i té una experiència acollonant. És acollonant. I si ell vol, o ella, et poden fotre la millor cervesa artesanal o industrial que t'hagis imaginat mai. És a dir, són molt bons cervesers. De vegades, els cervesers artesanals pequem del fet de dir és que, clar, nosaltres som artesanals, som els puretes, som els que mantenim la puresa de la cervesa, una merda. Sí, qualsevol d'aquests, de la Heineken, de Carlsberg, de Guinness, és igual. Es proposa de fer una cervesa molt ben parida, la farà i la farà segurament molt millor que no tots nosaltres, que anem amb 4 maquinetes i tot ho fem manualment. Vale? És així. Què més ens diferencia? Bueno, moltes coses. De fet, ens diferencien moltes coses, però el que sí que vull deixar clar és que ni nosaltres som els millors ni ells són els millors. És a dir, són dos mercats, són dos mons diferents, sobre un mateix producte, que és la cervesa, i jo crec que per concloure una mica la diferència més gran seria, primer, de manufactura, de lo que podem fer uns i podem fer els altres a nivell de maquinària, i després de volum de vendes que ens podem permetre uns i ens podem permetre als altres, ja està. Dit això, penso que hi ha mercat per tothom. Cada vegada hi ha menys mercat perquè cada vegada hi ha més cerveseries artesanes, sobretot, perquè són les més fàcils de muntar. I això, poder les diferències serien una mica aquestes, vale? Pues ja està, si en teniu alguna més o alguna que no hagi parlat o teniu qualsevol pregunta, ja ho sabeu. Ho fiqueu aquí baix, als comentaris i tot això, i ja està, fins la pròxima.